I aquí veiem el president amb Nahat Dirouet, que és una diputada d'Esquerra, que justament avui surt de comptes. I se n'ha parlat bastant els últims dies perquè dissabte ja li deien, bueno, això està a punt. I deia, no, surto de comptes dilluns, però ja tinc el vot delegat per si de cas preparat, però jo aguantaré. I efectivament ha aguantat. Per tant, aquí la tenim. Intentarem a veure si ens podem acostar a ella i la podem felicitar per tot l'esforç que ha fet per poder aguantar fins avui. Najat, ho has aconseguit, has aguantat. Sí, has vist? Això que jo deia, no, tranquils, que jo el dilluns surto de comptes però arribo. Què t'ha dit el president? Que em vindrà a veure. Home, en vindrem tots. Home, us val? Al final, què? És nen? És un nen, sí. Doncs ja té nom, suposo, ja? Sí, perquè els nens ja ho han decidit i es dirà Loai. Loai? Sí. L'han decidit els teus fills? Sí, han fet un referèndum. Llavors han decidit, han agafat dos i han anat votant. Almenys vosaltres teniu dret a decidir a casa. Bueno, doncs que vagi tot molt bé. Moltes gràcies. Felicitats, dos petons. Moltes gràcies. I aguanta com una jabata, eh? Bueno. Ha estat un dels temes d'aquests dies, no es pensin, fora de totes les grans càmeres i tots els grans esdeveniments, era aviam si aguantaria o no el part, i al final ha aguantat. Anem cap allà a veure què